I es Castell s'ha disputat la tradicional milla de Sant Jaume, la prèvia esportiva de les festes patronals del municipi. 213 han estat els participants entre totes les categories, en una jornada de molta calor. El basc Miquel Aguirre Benya ha guanyat la prova absoluta amb un temps de 6 minuts, superant per 2 segons el català Pau Vilaplana. La primera dona en completar els 1.609 metres de la milla ha estat la local Maria Fiola, en 7 minuts i 8 segons. Una cita atlètica amb un destacat caràcter inclusiu que permet superar discapacitats sensorials com la de Ricardo Iranzo. És una teràpia boníssima i, además, les caïdes o lo que puedas tener no tienen comparación con la alegría, la ilusión, la gente es fabulosa. Totes estan molt fortes i, bueno, hem sortit juntetes i al final a lo darrer dic o ahora o nunca, i, bueno, ho he donat i ha sortit bé. Ya comenzando la segunda vuelta, pues ya se separaba en un grupo de 3 y, bueno, al final con el sprint de la última recta pues he conseguido poder ganar esta carrera.